aprovat el segon punt de l'ordre del dia. En aquest cas és l'expedient de cessió gratuïta de domini de terreny cap a la Generalitat de Catalunya per a la construcció de l'estació de bus. En aquest cas és un tràmit que ve posterior a l'expropiació que es va fer del terreny que està en la zona de la plaça de l'estació, que és un terreny de 4.600 metres quadrats, i que és on s'està fent una part de les obres ara mateix i una altra part de les obres és la que van vinculades a la construcció de l'estació d'autobusos que farà la Generalitat de Catalunya des del Departament de Territori i Sostenibilitat. Un dels passos previs perquè la Generalitat pugui licitar per part d'Infraestructures.cat aquesta obra és la cessió de la pastilla que està qualificada de sòl d'equipaments i en aquest cas són 252 metres quadrats, com diu així l'informe dels serveis tècnics municipals, i en aquest cas el que es procediria a una cessió amb caràcter gratuït d'aquesta pastilla del terreny per tal que una vegada li haguem formalitzat el conveni de cessió ells puguin ja iniciar tots els tràmits de licitació i construcció d'aquesta estació d'autobusos. En aquest cas, i com sempre hem fet aquests 4 anys, tot el que siguin millores importants i que són beneficioses pel poble, nosaltres no tenim res a dir, estarem d'acord. Perfecte, doncs passaríem a la votació d'aquest punt. Vots contraris, abstencions, a favor? Doncs s'aprova per unanimitat aquesta sessió per tots els presents. El tercer punt és donar compte dels decrets d'alcaldia, que en aquest cas va del decret número 68 fins al decret número 87 i com sempre l'últim punt és el que forma part de pregs i preguntes. Més que alguna pregunta, volíem fer una petita valoració d'aquests 4 anys que a nosaltres ens han servit per agafar aquesta experiència que ens mancava a l'inici, ens ha servit per conèixer bé el funcionament de l'Ajuntament. Estem contents perquè, malgrat que som 3 regidors i davant d'una majoria absoluta amb 8 regidors, hem aconseguit coses importants, com és el primer procés participatiu, amb la pista del Cap del Pla, l'aplicació amb notificacions push, incrementar els descomptes de la deixalleria mòbil, salari mínim de 1.000 euros als treballadors de l'Ajuntament i subcontractants, subvencions per la retirada d'amiant d'edificis particulars. Creiem que hem fet una posició bastant constructiva durant tots aquests 4 anys. Sempre hem tingut la mà estesa per entendre'ns en tot el que sigui millorar Gironella, perquè és un objectiu que compartim comú entre tots, malgrat que sí que és cert que potser alguna vegada no ens hem trobat aquesta entesa o no se'ns ha tingut en compte. Esperem que les coses els propers 4 anys canviïn. Gràcies i sort a tots. Perfecte, Albert. Nosaltres en tot cas no farem valoració perquè la farem en aquest cas d'arribar a totes les famílies en el moment que comenci la campanya electoral. Tan sols m'agradaria fer alguns aclariments en el que ens heu comentat com a grup polític. Jo us agraeixo també la predisposició moltes vegades a parlar les coses. És cert que no sempre s'arriben a acords. Al final tots tenim la voluntat de millorar el municipi, però podem tenir punts de vista diferents a l'hora de tirar endavant els projectes. Crec que quan el punt de vista ha sigut el mateix hem coincidit i sabeu que malgrat hem ostentat una majoria absoluta no ens hem tendit mai a escoltar ni a sentir les vostres propostes. Una d'elles va ser, com comentaves, la de la deixalleria, que no vam fer-ho a través de la moció que vareu plantejar, que vareu retirar-la, sinó que vam fer-ho després d'un procés de debat, d'anàlisi i d'arribar a un consens entre, en aquest cas, els dos partits polítics. Sí, però que m'agradaria deixar constància de dos fets que vosaltres, en tot cas, els manifesteu i que no són ben bé així. El primer procés participatiu a l'Ajuntament de Gironella va ser l'any 2012, quan vam fer una consulta popular per decidir la primera festa local. El segon procés participatiu va ser l'any 2013 per decidir, en aquest cas, una altra vegada la festa local i en aquest cas va ser el tercer procés participatiu del municipi, que és cert que va sortir fruit d'un acord entre els dos partits polítics perquè els dos tenien un punt de vista diferent d'on ubicar una pista esportiva, però en canvi varen convenir que la millor manera de decidir era que fossin els veïns els que ho fessin i per tant en aquest cas va ser
un acord conjunt dels dos grups polítics. I l'altre també que m'agradaria manifestar és en referència al salari mínim. És cert que vam aprovar una moció sobre el salari mínim, però també és cert que us vam dir en aquesta mateixa moció que aquesta aplicació del salari mínim amb els treballadors municipals no els hi afectava perquè amb la millora del conveni que prèviament ja havíem aprovat ja tenien tots garantit aquest salari mínim com a treballadors públics de l'Ajuntament. A partir d'aquí sí que vam incorporar tot un tema de clausulats socials amb les licitacions públiques. Òbviament nosaltres no podem exigir a un proveïdor quin salari ha de pagar amb els seus treballadors, però sí que vam establir uns criteris socials de valoració en les licitacions públiques i que, per sort de tots plegats, la majoria de les empreses ens els acrediten i ens els podem puntuar com a tals. I l'última, i no m'agradaria equivocar-me, crec que l'aplicació mòbil era un projecte que tots dos grups polítics portàvem en aquest cas en la proposta. Se'ns va demanar que aquesta aplicació pogués incorporar temes de participació i així és com ho incorpora, però en cap cas m'agradaria pensar que és un mèrit atribuïble només en el vostre grup polític, sinó que crec que en aquest cas és un mèrit en tot cas atribuïble en els dos grups municipals que hi hem treballat. Jo també vull agrair en aquest cas i aprofitar per agrair a tots els regidors que heu format part, que hem format part d'aquest Ajuntament. És l'última sessió ordinària d'aquest plenari municipal. S'haurà de fer una de caràcter extraordinari i simplement d'aprovació d'actes, que serà, després us comentaré el dia i l'hora perquè també sigueu coneixedors. És cert també que aquest segurament serà l'últim ple per a algunes de les persones que almenys a mi personalment m'han acompanyat algunes al llarg de 8 anys, altres al llarg de gairebé 12 anys, i per tant també és un moment per agrair tota la feina que han fet aquestes persones al capdavant de l'Ajuntament, que tots ho hem fet durant tots aquests anys amb la voluntat de construir, de millorar i de treballar pel municipi, i que confiem que l'Ajuntament que surti de les properes eleccions municipals el 26 de maig segueixi tenint la mateixa idea, la voluntat de millorar el municipi, de treballar pel municipi i deixant de banda les visions polítiques, sinó simplement tenint en compte les visions que interessen al municipi i al final són les polítiques del dia a dia que es poden fer. Sí, només em sembla una comparació una mica estranya comparar un procés participatiu d'escollir les dues festes locals amb un procés participatiu com és una inversió en una pista esportiva que els veïns d'aquella zona en concret poden escollir. Una comparació que en aquest sentit el primer procés participatiu encara hi ulls i un projecte bastant treballat, vaja, no ho sé, és el meu punt de vista. Tampoc és atribuïble a Lluís, la paraula és... Però bueno, jo en cap moment estic dient que sigui atribuïble a nosaltres, sinó que... Bueno, vull dir, si es va aconseguir el procés participatiu és perquè nosaltres també us ho vam treballar i us ho vam fer la proposta i va ser que nosaltres també teníem ganes que els veïns d'aquella zona poguessin decidir. Tampoc ens discutirem de veure de qui és atribuïble o no, però jo crec que vosaltres teníeu una visió molt clara d'on s'havia de fer i potser si nosaltres no haguéssim fet el pas de fer un procés participatiu s'hagués quedat aquí i no s'hagués fet res més. Crec que ja resum una part de la diagnosi. És a dir, pots dir que ha sigut el primer procés participatiu per decidir una inversió, però el procés participatiu en el qual al moment tu obres a tota la ciutadania amb dret a vot major de 16 anys, en aquest cas de tot el municipi de Gironella, per decidir quina és la festa local, pot tenir més o més transcendència i aquesta transcendència és la valoració individual de cada un d'ells. Segurament els veïns del Camp de Pla han estat molt contents perquè al cap i a la fi la pista s'ha pogut fer, però amb l'altre procés participatiu, que es va fer l'any 2012, us ho torno a recordar, sí que va ser fruit d'una voluntat de que la gent pogués implicar-se mica en mica, en aquest cas en el procés de presa de decisions. Es va fer un procés, va tenir una participació mitjanament elevada, enfront sobre un procés que va tenir una participació més baixa, però en canvi els processos participatius són això, és donar la veu al municipi i nosaltres l'hem donat en dues ocasions. Aquesta tercera ocasió no vàreu proposar un procés participatiu vosaltres, vàreu proposar una ubicació diferent de la pista. I nosaltres, si haguéssim fet ús d'aquesta majoria absoluta que abans he comentat, haguéssim pogut dir no, la pista va on decideix, en aquest cas, l'equip de govern municipal i per tant aquí hagués pogut acabar la història, haguéssim pogut generar molta discussió política, hagués pogut generar rebombori entre els veïns, però haguéssim pogut finalitzar aquí.
com que la voluntat vostra era posar una alternativa i nosaltres en tenim una altra visió, vàrem convenir conjuntament, no va ser una proposta vostra, va ser una proposta conjunta, de decidir de fer un procés participatiu per ubicar-les. I vam decidir conjuntament com es feia. Jo només vull que en aquest cas, els mèrits que siguin atribuïbles a vosaltres, com pot ser el tema de l'amiant, com poden ser altres temes que són els plens en directe, són plens atribuïbles a vosaltres, és una realitat i nosaltres vam votar-hi a favor, no ens hi hem pas suposat en cap moment, però aquells que són atribuïbles als dos grups o són atribuïbles en aquest cas al grup de govern, crec que per bon feeling, diguem-ho així, de companys que hem estat 4 anys, és com s'ha de manifestar i desdebar. Que voleu dir que ha sigut el primer procés participatiu on heu participat vosaltres o ha sigut el primer procés participatiu d'una inversió? És així, però el primer del municipi, Albert, em sap greu, no és així. Ha sigut l'any 2012, el segon va ser l'any 2014 i en aquest cas aquest ha sigut el tercer. Són més igual, són interpretacions, no ens posarem d'acord, però crec que els fets ho corroboren, no ho dic jo. Podem agafar, en aquest cas, les actes dels funcionaris, que al final van fer el recompte de les butlletes que es van fer en caràcter presencial el primer i en format digital el segon procés participatiu. Cap problema. Vam presentar el projecte i vam demanar que fos un procés participatiu. És dir, hosti, em sembla que no m'equivoco, però bueno, és igual. Per la nostra part, vull dir, agraïts a tots per poder compartir aquests 4 anys amb tots vosaltres. Personalment m'ha servit de molt, d'aprendre molt i per conèixer moltes coses que no coneixia i espero que els propers 4 anys ens podem tornar a veure aquí. Gràcies. Perfecte, doncs gràcies i quan són 4 de 10 donem el ple per acabar.